Hola, gent de castellà. Avui farem una petita comprovació per veure com funcionen els vals de descompte de la campanya Més Comerç que Mai. És una campanya que s'ha impulsat ja fa un temps, que s'ha allargat fins a mitjans de desembre, i avui farem la comprovació pràctica, com representa que funciona tot el sistema d'agafar un cop ja tens el teu val, com es fa, que no m'atropellaran, com es fa un cop estàs a la botiga en qüestió, o al comerç. I he preparat el val de descompte. Com veieu, l'establiment té aquí a terra una enganxina, això vol dir que està adherit a la campanya, vull dir que poder fer el meu val, i ara només queda posar-ho en pràctica. Hola, que em podeu buscar això? Sí, un segon. Ja fa molt de temps que ho vaig portar, no sé si ho trobarem. Això és el que he vingut a buscar jo. Sí. I ara és el moment de cobrar. Ah, ok. Vale. Aquí tinc el val. No ho sé. A veure. Posaré ben gros. Ara. Vale. Has de mirar que entri sencer. Ara ja està. Ja està, ja l'he agafat. Bé, mira! Ho hem aconseguit. Perfecte. Apa, doncs ja està. Ara sí, ja tinc la meva peça de roba i he pogut fer servir el val i no m'ha costat res.